what have I done? Do it again. All I wanted was a little fun. Do it again. Got a brain like bubble gum. Do it again. Blowing up my cranium. Do it again. Javín porta un vestit blanc de festa de màniga curta amb un mocador blanc. A sota del vestit porta uns pantalons blancs. El vestit té molts brillants. També porta arracades, collarets, pulseres i anells de brillants. Les sabates de la Majavín són daurades. El Modú porta pantalons texans negres. La seva samarreta és estampada blanca, negra i groga. Porta una gorra de colors, unes ulleres de color blanc, vermell i blau, i unes bambes negres i blanques. La Iana porta roba esportiva. Porta un xandall negre i una samarreta rosa de col alt. Porta bambes blanques, també porta unes ulleres. El Musa porta un caftan negre amb ratlles grises. El caftan està format per una túnica i uns pantalons. Porta també un barret negre i unes ulleres negres. Els seus calces són unes bambes negres. També porta un mocador de quadres blancs i negres. Jadim porta també un caftan de color fet clar. Amb cap porta un dulpat de color granat, fet amb una bufanda. També porta unes ulleres vermelles i bambes negres amb ratlles blanques. En Chengai porta un jersey vermell de coll alt i uns pantalons esportius blaus. Porta també una gorra verde, ulleres fosques i bambes negres.